Bon dia, famílies. Vet aquí el biblioconfit d'avui de la Biblioteca Cas Metxarrell. Avui una història per als més petits. La picabaralla, un conte de Claude Boujon, de l'editorial Corimbo. Esperam que vos agradi. Vet aquí dos caus, l'un al costat de l'altre. En un hi vivia en Brunot, un conill castany, i a l'altre en Grisot, un conill gris. Al començament de sa veïnat se venien molt. Al matí se saludaven cordialment. «Bon dia, Brunot», li deia el conill gris. «Bon dia, Grisot, sembla que avui farà bo», responia el conill castany. Però un bon dia, si se pot dir així, varen deixar de venir-se. En Brunot es va enfadar. «Oh, quin conill més porc! Sempre són jo qui ha d'escombrar la seva brut de xalles. Li hauria de cara la caure de vergonya». L'endemà va ser en Grisot que es va queixar. «Però que t'has tornat boig? Atura la ràdio, ni jo mateix encenc quan robec les pastanagues». Cada dia discutien. Si no era per una cosa, era per l'altra. «On vas a parar amb tota aquesta roba estesa? Quin horror! Treu-la ara mateix, que me tapa la vista». «D'acord, Brunot, però tu agafa el meu sabó i renta't, que fas pudor». Aleshores en Brunot va prendre una gran decisió. «Faré una paret per no haver de veure més aquell rondinaire. Adéu, Grisot», li va dir tot content. Però en Grisot no se va prendre gens bé. Es va encendre d'ira i va tirar a terra la paret, que va quedar reduïda a pols. I el vent la se'n va dur. No cal dir que després d'això varen tenir una picabaralla. «Vàndal destructor», va cridar en Brunot. «Lladre d'espai», li va dir en Grisot. Varen acabar estabussant-te. «Et faré un ull de vellut», deia un. «I tu sí que rebràs», li deia l'altre. «Compte amb el meu puny esquerre», amenaçava en Grisot. «Doncs tu vigila amb el meu dret», explicava en Brunot. Llavors va aparèixer una guineu afamada. Ves per on? Dos conills que es barallen. Seran una presa fàcil, va pensar. S'hi va llançar damunt. Sort que els dos conills se'n varen adonar i es faren ficar d'un bot al mateix cau per escapar-se de les urpes de la fera. «No en sortireu pas», va rondinar la guineu tot ficant la pota al cau. «A l'un, a l'altre atraparé», va afegir. «Castanys o grisos, tots els conills tenen el mateix gust». Però mentre palpava cegues al fons del cau, els dos conills, unint les seves forces, excavaren una galeria cap al seu veí. Quan la guineu començava a estar neguitosa perquè no trobava res, els conills varen sortir d'un bot per l'altre cau, després d'arribar-hi amb molt d'esforç. I quan la guineu va acabar l'exploració, traient només un grapat de terra, ells dos ja havien partit ben lluny. Des d'aquell dia, en Brunot i en Grisot tornen a ser amics. Gairebé mai no discuteixen, només quan és imprescindible. Han conservat la galeria que uneix els dos caus i així, fins i tot quan plou, poden visitar-se un a l'altre i, si cal, barallar-se sense mullar-se. I conte contat, conte acabat, la picabaralla. Esperam que vos hagi agradat.